Tres emprenedors de Barcelona són els fundadors d'una pàgina web de nom Winabox, Winabox, que per 150 euros ofereix atenció, senyores i senyors, estades de cap de setmana o desplaçaments de cap de setmana, avió i dues nits d'hotel en 12 ciutats europees. Estades de cap de setmana, avió, anada i tornada i dues nits d'hotel, en una de 12 ciutats europees. Pots triar entre 12 ciutats europees. 150 euros. Avió, dues nits d'hotel, que inclouen esmorzar? Són les tarifes més bàsiques, és a dir... O sigui, no esmorzes. Esmorzes, però te'n portes l'esmorzar des de Catalunya, perquè al final... O sigui, vaig a l'aeroport amb la Carmanyola. Amb formatge. Vull dir, són 150 euros, donen per molt, però l'esmorzar depèn. Hi ha alguns hotels que ofereixen, alguns que no. El Pipo Serrano la setmana passada ens advertia ja d'aquesta pàgina web i tu, Pau Cendra, ets un d'aquests tres creadors. Això mateix. Nosaltres el que vam veure és que els joves ja no viatgem com ho feien els nostres pares. Ara, amb la Unió Europea, l'euro, internet a tot arreu, volem viatjar de manera més espontània i més divertida i encara, tot i això, hem de planificar els nostres viatges amb molt de temps d'antelació, no? Ens costa moltíssim trobar aquells vols baratos a les destinacions que ens agraden. I vam veure que havíem de fer alguna cosa, que havíem de... Si no està fet, doncs vinga, inventem-ho nosaltres. I vam treure una mica aquesta idea, no? Nosaltres el que fem és que tu selecciones el cap de setmana el que vols marxar, veus una llista de 12 possibles ciutats on volaràs i volaràs una d'elles, però no saps a quina fins dos dies abans d'enlairar. És la gràcia d'aquest viatge una mica més aventurer, més divertit, més espontani. Per entendre'ns, jo dimecres sé, fins dimecres no sé on volaré divendres. Això mateix. Tu pots reservar per d'aquí dos caps de setmana i a l'aventura. M'imagino que ja tindràs el teu Winabox reservat i si no, quan acabem el programa, entraràs a winabox.com i ho faràs. I realment el que els agrada a aquest tipus de viatgers és que la destinació no sigui el més important, sinó el viatge en si. I una mica és el que nosaltres promovem per aquest preu de 150 euros. I aleshores, avió, quan jo sé... 48 hores abans de volar, exactament la destinació a la que volaré, segur que serà aquella destinació o em puc trobar amb una llista d'espera final? No, realment, quan se't confirmen els bitllets el dimecres, tu ja saps que volaràs a Oslo, que volaràs a Estocolm o que volaràs a París o a la destinació que t'hagi tocat. I tan bon punt reps els bitllets d'avió, també reps la reserva d'hotel i una espècie de guia amb una prova, un experiment que has de fer en aquella ciutat per guanyar descomptes per als propers viatges. Hotel, hi ha opcions per triar-los o no? O me l'adjudiqueu vosaltres directament? Són hotels que hem seleccionat nosaltres, és a dir, com tu no pots escollir la destinació perquè realment l'escollim nosaltres, som conscients que l'hotel és molt important. Llavors, hem seleccionat una llista d'hotels que o bé ens han recomanat o que hi hem estat allà o que tenen molt bona puntuació per enviar-t'hi. Són hotels que sempre estan a prop del centre, que mai són habitacions compartides amb altres aventureros, tipus hostals, etcètera, no són d'això, i sempre tenen molt bona puntuació a internet, està contrastat. Llavors són hotels senzillets, per 150 euros, no t'esperis un 4 estrelles, no inclou l'esmorzar, però són hotels que estan molt bé. O sigui, al final el producte l'hem fet perquè a nosaltres ens agrada viatjar així, i són hotels que quan jo voli aquest divendres on em toqui, doncs un hotel on a mi m'agradaria ser. O sigui, vosaltres aneu rebent sol·licituds, i aleshores... El dimecres al matí truqueu a la companyia aèria de torn, que vola directament als aeroports d'aquestes ciutats, i dieu, tinc tantes possibilitats de passatge per al vostre vol de divendres a la tarda o divendres a la nit, amb retorn de diumenge a la nit. Lo tomes o lo dejas per al preu que et dic jo. Més o menys, realment és una mica més automàtic, no truquem nosaltres directament a la companyia aèria i li diem... Sí, però la història és lo tomes o lo dejas el preu que tinc jo. Però efectivament, nosaltres al final tenim negociades aquestes places d'última hora i són el que aprofiten els nostres aventureros per poder viatjar més econòmic amb aquest preu. I per tant, truqueu a aquests hotels o les reserves o les centrals de reserves d'aquests hotels i els diu exactament el mateix. Efectivament. I com que vosaltres a mi em cobreu 150 euros per tot, òbviament, vosaltres d'aquí en traieu un benefici. Un marge brut. Perdona? Sí, efectivament, hi ha un marge... No et pregunto quan, és lògic, hi ha un marge. Sí, sí, hi ha un marge que sustenti el negoci. No sou una ONG, ni us plantegeu ser-ho, no? La cosa és tant que aquest preu és suficient econòmic com perquè els nostres viatgers acceptin no saber la destinació fins dos dies abans. Nosaltres treballem sempre perquè el preu sigui el més reduït possible.
Nosaltres som... Bé, som gent que sempre ens ha agradat viatjar de manera molt econòmica, que ens gastem els duros comptats i per això barallem moltíssim aquests preus. Però vosaltres heu tingut, a més, la gran habilitat de vendre aquest concepte sorpresa. Perquè, saps què? Li dius a la teva parella. Saps què, Gisela? Ja t'ho diré. Aquest cap de setmana, el cap de setmana aquest, no, el següent, marxarem. I serà... Ai, on t'anirem? Sorpresa. Perquè poso un jersei o un vestit d'abans. Dic, no estudieu, dos dies abans, perquè així em dóna temps a fer la maleta, perquè estava mirant els destins i deia, no pot, Casablanca, Oslo, clar, segur que no fan la mateixa temperatura. Sí, dos dies. I bé, serà el primer cop que la Gisela no es culli la destinació, no? Però en qualsevol cas, pel tipus de viatge que et plantegen, escolta, la bossa es fa ràpida. Sí. Oh, estem aquí, m'entens? Però bueno, les noies... La bossa es fa en 5 minuts. Els nois piqueu qualsevol cosa, però les noies són més... Ai, això per si surto el vespre, això és per si no sé què. Però això té forts avantatges, eh? La sorpresa aquesta que dèiem. 150 euros és el pla normal, diguéssim, el pack normal. Tu pots dir, et deixen que rebutgis un de les 12 destinacions que ara mateix hi ha. Ja estan planejant altres coses i alguns packs... diguéssim, més complets per altre tipus de viatgers en el futur. I aquest un que pots descartar és gratuït. A partir d'aquí, si en descartes més, has de pagar una petita penalització. 5 euros cada ciutat que elimines de la llista de possibilitats. Em sembla lògic. Està molt bé. I alerta, si tu vas a un lloc, no et pot tornar a trucar, perquè ells saben on t'han enviat i, per tant, no t'hi tornaran a enviar. I l'horari del vol el pots escollir? Em sembla raonable. Sí, i aquí també vaig. No, clar, perquè jo dic, sortint de treballar, dic jo, divendres a les 10 de la nit... Dius, el Cuní no em deixarà al matí. Clar, no em dirà a les 10 del matí un divendres. També pots limitar l'hora de sortida i l'hora d'arribada, de manera que si tenim compromisos el divendres pel matí, perquè volem de divendres a diumenge, pots dir, no, jo només vull sortir per la tarda. No puc sortir dissabte al matí i tornar dilluns al matí? Si ens ho demanes i ens ho escrius pel xat que tenim a la web... potser ho podem parlar. Pels avions no ho sé, pels hotels per tu ganga, perquè els diumenges a la nit els hotels generalment estan buits i t'ofereixen les habitacions a uns preus irrisoris. Sí, realment nosaltres treballem amb unes tarifes que són més planes, és a dir, que encara que hi hagi temporada més alta, més baixa, el que tu dius dels dies de setmana, són bastant més planes. Els preus dels hotels diumenge a la nit són infinitament més barats que els de dissabte a la nit, arreu, vaja. En aquest cas, a nosaltres, i també hi ha destinacions que depèn de, per exemple, si són més business, destinacions més business tipus Londres, els vols entre setmana també varien molt de preu. Nosaltres, en aquest sentit, el que guanyem d'un costat ho perdem de l'altre, si vols un diumenge. Tot això és Wineabox i és una pàgina web, no és una aplicació. Però penseu canviar-ho per aplicació també o ampliar-ho? Sí, una pàgina web la gràcia que té és que et permet fer canvis molt ràpid, aprendre molt del client i anar adaptant la pàgina web a les necessitats reals del client. Una aplicació, cada cop que la treus al mercat, trigues a una etapa de validació i té uns plaços més llargs. Clar, és que vosaltres després d'això entraieu un retrat robot i sociològic del client i, en fi... la quantitat de cookies que acabaré rebent, no me l'acabaré. Però realment això ho fem per adaptar el producte al client. Nosaltres volem aprendre al màxim, volem saber què prefereixes, si sortir dissabte i tornar dilluns, perquè potser aquest és el producte que hem d'oferir i no el de divendres a diumenge. Nosaltres abans no incluíem la nit d'hotel, vam fer una prova pilot al novembre, on vam llançar exactament el mateix, però només amb vols. Vam descobrir que els clients ens demanaven, escolta, però si jo descobreixo, en aquell cas era un dia abans on volaré, és un problema per mi ara buscar-me a l'hotel, i per això ara l'incloem. Llavors, és a mesura que vas aprenent del client que vas adaptant al producte, el que realment vol i el que realment necessita. Els tres emprenedors, quants anys teniu? Tenim 23 anys. Són ahir el Ferran Blanxer i el Daniel Jiménez. Efectivament. Si no m'equivoco. Pau, moltes gràcies per venir i enhorabona per aquesta iniciativa. Cada cop més joves. Cada cop més ràbia. Cada cop més ràbia, sí? Sí, sí, cada cop més ràbia. Home, però li trec uns anys, eh? Un parell només, eh? I no et pensis. Un parell, tio, home, ja t'agradaria. Un parell del primer dígit, vols dir. Un parell del primer dígit, efectivament. Aplicació... Trofeu Conte Godó. Sí, n'hi ha una que no podem perdre aquesta setmana perquè comença dissabte el Trofeu Conte Godó, l'Open Bank Sabadell Conte Godó. Jo l'he portat, la tinc aquí en el meu dispositiu, i a mi em sembla una aplicació que està molt bé, no totes ho són de tan complertes, i en aquest cas és una aplicació que mentre estiguem, en aquest cas, pendents dels partits, podrem anar veient el que passa, podrem anar veient el que passa, diguéssim, en directe, si un guanya perd, però a més tenim agenda... Que no som a la pista.
Sí, pero a vegades no hi vas cada dia, no? Bé, tu potser sí, perquè... Però, no, i tant, saps, jo, tothom sap no que no. Cada dia. Però, per exemple, l'avantatge que té aquesta aplicació, aviam si ens la, sí, la podem capturar, ara, mira, aquesta aplicació és que aquí tenim els resultats, ara mateix encara no n'hi ha cap disponible, la gent ens va dient... Seria interessant que digués-ho. Seria fantàstic. La gent ens va dient tot el que hi passa, si hi ha una conferència de premsa de Nadal, si hi ha el que sigui, les notícies una miqueta de tot el que hi passa també. Tenim el mapa i, per tant, aquí podem anar buscant a quina pista hem d'anar, etcètera, etcètera, cosa que és molt còmoda. I també tenim una part social, que en aquest cas ens deixa veure a través de Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, el que la gent hi va compartint i, per tant, està molt bé. Vull dir que si no vols perdre res del que hi passi, és una aplicació molt recomanable. Moltes gràcies. Passem ara directament als esports, però la notícia que arriba ara mateix, 20 i 20, és la detenció de Rodrigo Rato. Començàvem el programa a partir de la informació que rebíem en directe des de Madrid, de la porta del domicili de que va ser vicepresident econòmic dels governs de José María Aznar, que va ser director general del Fons Monetari Internacional. El seu domicili estava sent escorcollat per agents de l'Agència Tributària per ordre de la Fiscalia Anticorrupció. La notícia que arriba ara mateix és que l'acaben de detenir, la qual cosa fa pressuposar que hauran trobat alguna documentació que per als agents de l'Agència Tributària passa a ser sospitosa. Tot això va començar a partir del moment que es va saber abans d'ahir a la nit, a partir de les 10 de la nit, en aquest programa encara vàrem ser temps de comentar-ho, que Rodrigo Rato s'hauria acollit a l'amnistia fiscal de l'any 2012. L'endemà, ahir al matí, Pedro Sánchez, PSOE, des de la tribuna del Congrés de Diputats, li demanava la dimissió al ministre Montoro. Avui el ministre Montoro ha contestat dient que el que seria noticiable és que no s'investigués aquelles persones que haguessin presumptament haver utilitzat l'amnistia fiscal per blanquejar diners, perquè el delicte que s'imputa, que de moment s'investiga, però ara sembla que es podrà imputar en qualsevol moment a Rodrigo Rato a partir de la seva detenció, però això ho decidirà el jutge o la jutgessa, és si presumptament hagués fet blanqueig de diner. Recordem que a l'amnistia fiscal del 2012 s'hi van acollir més de 30.000 persones, però que 705 conformarien una llista de presumptes dubtosos a partir de la procedència del diner que haurien blanquejat. I un d'aquests 705 seria Rodrigo Rato. Però com que té la seva acció una dimensió política indiscutible, això ha fet, o això pot haver empès a una agilitat per part de la Fiscalia Anticorrupció per l'escàndol de les últimes 24 hores que ha portat en aquests moments a la detenció de Rodrigo Rato. Tot això ho abordarem amb molt més detall després de l'actualitat futbolística.